Que s'hagi allargat el temps del viatge, el fet d'haver de fer un tram del trajecte amb autobús o la preocupació perquè res vagi a hora fa que alguns usuaris se plantegin evitar rodalies en els pròxims 5 mesos d'obres. Sí que m'afectarà, perquè intentaré anar les menys vegades possibles, saps? Perquè abans, clar, ho tenia ja molt per la mà, els horaris i pues, torno a aquesta hora, no sé què, saps? I ara, per exemple, aquesta setmana haig d'anar bastant, però ho reduiré. Hi ha molts retrasos, la veritat, els trens porten molts retrasos i això, pues, clar, te fa perdre molt de temps. Hi ha l'alternativa de l'autobús, de la IFE, que no està mal, és una mica més llarga, és més complicada. I molts viatgers del Baix Ebre i el Montsià trien la IFE per desplaçar-se fins a la capital catalana. Avui portem 20 expedicions diàries des de les Terres de l'Ebre a Barcelona i 20 expedicions de tornada, o sigui, unes 40 expedicions diàries i altres tantes a Tarragona. Això sumat a la bonificació tarifària per part del govern de la Generalitat, pues, per anar a Barcelona vas a 4 euros, pues, jo crec que ja portem un parell o tres d'anys que l'increment de passatgers ha anat cada any poc a poc, en un 15% aproximadament d'increment de passatgers. Tot i això, per alguns les rodalies són l'única opció que tenen per desplaçar-se. El que han fet avui, d'anar i venir, ja ho... Perquè, clar, al matí pues, deien molt que era la gent de Tortosa i com ho farien, però els de Barcelona, que anem cap allà, no deien res. I jo dic, ostres, dic, a veure si no van els trens, però no, no, igual, eh? Hem anat igual bé i també anem cap allà, no? N'hi ha que estem a Barcelona i vivim a les Terres, encara que siguem de Barcelona. I els usuaris de l'R15 que acaba a Riba-roja d'Ebre no han de baixar del tren, però el trajecte s'ha allargat i aquest s'ha de desviar per Valls. Això també comporta retards perquè els convois circulen per via única. Sigui com sigui, cada dia dels pròxims 5 mesos serà una prova de foc per al transport ferroviari de les Terres de l'Ebre. Bueno, al final hem arribat una horeta més tard, que és el que jo havia pensat, m'entens? I estic contenta, ja estic a casa. Gràcies. Adéu.